quals no estic massa convençut del tot de si aquest nou animal que monto a apadrinar. Com podríem, i la idea pot ser bona, senyor Ferran, per exemple, jo t'acuso per la CIA,
i a consultar jo, i que a vegades porta aquesta frase que molta gent neutral, és de gent que no és de cap partit, que té una botigueta o simplement treballa, i que dius, mare de Déu, aquí haig de votar perquè no em passi això, no? Només diu una frase que posa les pells de gallines, que diu, això abans no passava. I aquest abans no passava, a mi em posa la pell de gallina, perquè clar, recordem aquell senyor que està enterrat allà, uns li diuen dictador, altres li diuen amor, l'altre, Unió Espinal, li diu tirar la veu aflautada, un altre li diu autoritario, avui sentit per ràdio que deien que tenia un règim d'autocontrol, que és una nova manera d'especificar. I clar, jo deia, no, no dieu mai això d'abans no passava, heu de dir, Andorra no passa. Ai? Aquí hi ha un andorrà il·lustre, Andorra, entres una joieria, entres en un banc, on vulguis, i no diu, ja amaga el timbre, no diu mai. Entres, inclús entres a Andorra i ningú pregunta d'on la dius. I collo tot un baixís. I només veus quatre guàrdies amb una xiqueta vermella que van fer així. I dius, aquí ningú vigila res. Collons, s'hi vigila. Pregunta-li a aquest senyor com s'ho fa a Andorra. A mi m'agradaria que ens invadissin els andorrans i ho arreglessin això, senyor Ferran. És molt fàcil, no cal anar a Madrid, no te la fa ni més a Madrid, vostè. Vagi a Andorra, amb el senyor Ribera, que li explico com ho fa. Un altre dia, em van explicar que anava un tio en un hotel i diu, vostè, vinc, com se diu? Programa de tap, vinc, sisplau, al puerta, puerta, adeu. I li van dir, miri, li van dir que estés 15 anys sense entrar a Andorra. I només en fa 13. Hòstia! I no em pregunten com te dius per entrar a Andorra, no? Aquest és el sistema, no? A veure si Andorra es pot elogiar amb aquesta història, perquè vinguin fotre algú i a pensar que diu la gent, abans no passava això, escolti'm, això a vostè li ha de fer por. Potser més que a mi, inclús. Perquè era una època, oi, anar de bo, que inclús hi havia xistes, que jo no explicava xistes d'aquella època, anàvem tu tocant l'acordeón amb Enric Casademont, que no explicava xistes, no? Però clar, vivia i sentia coses. Hi havia aquells famosos xistes del que le dijo. Que le dijo el padre al hijo. Si no tienes tabaco, te fumas el pijo, te'n recordes? Això recordeu tots que sou tots de la primera volada, no? I n'hi havia un que deia, que le dijo un ciego a otro ciego, habla mal de Franco y verás, soy yo.